un parell de dies em van trucar perquè resulta que la marquesa de Deauville ha estat segrestada. La marquesa de Deauville és una bona amiga meva, que a més fa col·lecció de contrabaixos antics, per tant, una persona que l'hem de cuidar, i jo he estat fent unes investigacions aquests últims dies i em sembla que ja sé on trobar-la, a la marquesa de Deauville. És per això que agafo el meu cotxe, obro la porta, entro, tanco la porta, torno a tancar la porta, tanco la porta i engego el motor. El meu cotxe molt ràpid no va, perquè de tant en tant em passen a una velocitat tremenda aquests. Però no és l'únic que m'ha passat, no. Em torna a passar. Però jo vaig fer. Fins i tot em passa una furgoneta. El motor de sobte se'n para. Ho torno a intentar. I sí, es torna a engegar. Què és això que sento? L'ambulància. L'ambulància que cada cop s'aprova més i la sento més fort. I què passa? Em sembla que vaig a girar. Vaig a posar l'intermitent cap a la dreta. Mireu com el poso l'intermitent. 1, 2 i 3. Ara trec l'intermitent. El motor segueix. Allà veig com passa un altre cotxe. Mirem com passa. I un altre. I un altre. Ambulància, encara sento l'ambulància. Ambulància. De sobte, com que ja he posat l'intermitent i he fet la sortida, veig sortida cap al port. És aquí on he d'anar. Aturo el meu cotxe. Comença a ploure suau. Ara no hi veig bé. Hauré d'engegar el neteja parabrises. El pare. No, la pluja segueix. Això, finestreta, prenc la mà. Oh, noto que va deixant de ploure. Ja puc sortir del cotxe. Obro la porta, surto i dieu com tanco la porta. Allà ja sóc al port, m'apropo i el que és més bonic d'arribar a prop del port és que sents el mar. I també sents aquells vaixells que hi ha ancorats allà i que fan uns sons. I també sento una gavina que crida les seves amigues. Com m'agrada el so del port. De sobte sento un revoltador. I un dels sons més bonics del port. La sirena d'un vaixell. Un altre cop. I com aquest so es va repartint per tot el port amb les sirenes de vaixell,
marquesa, perquè aquí hi ha el seu pintallavis. I aquí hi ha unes gotes de sang. M'acoto per veure-ho millor. Sí, sí. Això és el pintallavis de la marquesa de Deauville. Qui està venint? No! No m'agafeu! No, no m'estireu a terra! No diré res! De veritat, no em mateu a la una! No em mateu a les dues! I no em mateu a les tres!